Fitel Network us ofereix aquesta notícia. El passat dimecres es va portar a terme la segona edició dels Premis Lauretum, uns premis promoguts per la càtedra Climent Guitart que compten amb la col·laboració i patrocini de l'Ajuntament de Lloret, la Fundació Climent Guitart i la Universitat de Girona. El seu objectiu és promoure el coneixement sobre l'activitat turística a la costa i aproximar el món del turisme als més joves. Els premiats van ser infants i joves de primària i de secundària i aquest any, com a novetat, també alumnes universitaris. L'acte va comptar amb la presència de la presidenta de la Fundació Climent Guitart, Cristina Cabanyes, l'alcalde en funcions, Albert Robert, el president de l'Associació de Joves Directors d'Hotels de Catalunya, Rubén Marín, i de l'artista, molt vinculada a Lloret, Pilarín Vallès. Doncs el meu treball anava d'un hotel de 4 estrelles, també ubicat a Lloret de Mar, i la veritat que estic molt agraïda perquè per mi és molt important. Jo adoro el sector del turisme i crec que serà la meva professió i espero que sigui la meva professió per tota la vida. I res, només donar les gràcies i que estic molt agraïda i molt contenta. Bueno, primer de tot, moltes gràcies pel reconeixement que he rebut. Al final, que et reconeguin per la feina ben feta, doncs és d'agrair, no? I, bueno, ha estat molt, molt gratificant, la veritat. El projecte anava sobre un restaurant japonès. Jo vaig fer un viatge al Japó el 2018. Ja enfocat aquell viatge en descobrir, sobretot, noves tendències, coses que es feien allà, perquè soc molt apassionat de la cuina asiàtica. I bueno, a partir d'aquí, doncs, estudiar cuina, vaig voler plasmar aquelles idees en un projecte, no?, de cara al futur, perquè encara no l'he tirat endavant, el tinc allà aturat. De moment ara estic adquirint experiència en cuines, agafant més idees, i tinc el projecte en allà, doncs, per el dia de demà, doncs, tirar-lo endavant i, bueno, i expressar aquesta cuina japonesa tan típica d'allà, doncs, portar-la aquí i, bueno, i tirar-la endavant. Sí, bueno, seria aquí a Lloret, en principi, perquè és el meu poble, encara que visc a Blanes, però sí, fer-ho aquí a Lloret, perquè és un poble on al final el turisme circula molta gent i, bueno, crec que un restaurant japonès, ara que està de moda molt la cuina asiàtica, aquesta fusió, doncs, bueno, crec que és una bona opció de cara al futur. Estic molt agraïda per poder guanyar aquest premi i vaig començar el dibuix, o sigui, fent com... Bueno, tenia pensat fer un quadre al principi, però vaig acabar fent un esbós del dibuix. No, en el treball, que vaig presentar. Sí, estava molt nerviosa, però estic molt contenta de poder fer un dibuix amb la Pilari. Sí. Escolta, jo podria ser la seva àvia, eh? Podria ser la seva àvia i aquí representem dos moments del dibuix i és molt interessant perquè dibuixar edificis no és igual que dibuixar floretes, eh? Costa, i ella ho fa amb una gran precisió, una gran exactitud. Li auguro un futur molt bonic, però un futur aplicat, explicar a la gent coses boniques, com tots aquests monuments de Lloret. La felicito i li auguro un pervindre meravellós com a dibuixant. Això no es fa quasi mai, eh? Però és una experiència divertida, perquè, esclar, cadascú porta una mica el seu estil, però la veritat és que el conjunt no queda mal, oi que no? Doncs mira, doncs ja el tenim. Ja estic molt impressionada, molt emocionada. No sé, és increïble, jo crec. Bueno, en primer lloc estic super agraïda per l'organització, perquè m'han atorgat aquest premi, no m'ho esperava. I aquest premi ve donat perquè jo vaig començar les pràctiques al Palau de Congressos de Lloret de Mar amb tot l'equip i me vaig enamorar d'aquest món. Crec que és un món que Lloret té molt de potencial com a ciutat i com a creadora d'esdeveniments i també les instal·lacions i la ubicació que té. I per això he volgut fer aquest treball, perquè crec que representa l'essència de Lloret i un nou turisme que crec que s'ha de valorar i s'ha de potenciar. Sí, ara m'estic dedicant al món del turisme, estic treballant en una agència de viatges, també de la mateixa companyia, i en un futur m'agradaria fer un màster en esdeveniments i seguir en aquest món perquè m'encanta. Molt content, molt feliç, perquè aquest és el meu primer concurs en el que guanyo, m'inviten aquí a rebre els premis, estic molt feliç. Sí, això. T'ho esperaves? En realitat, i sí ni no. Pensava, vull guanyar, espero que guanyaré, però realment tenia com una sensació, i si no guanyo? Però estic molt feliç que he guanyat. Realment em vaig inspirar en un altre poema que va ser l'any passat, crec que ara va ser el primer premi,
em vaig inspirar en això i vaig com intentar també connectar una miqueta amb les meves idees, creant un poema així que parla del món del turisme, més bé del treball, i que el món del turisme realment és un sector molt interessant i molt important.